Què és el Reiki, Jordi? El Reiki és una escola. És una escola que la va fundar un monjo budista, Usui Sensei, i l'objectiu d'aquesta escola, d'aquest conjunt de pràctiques, és assolir el que anomenen Anshi Ritsumei. Anshi Ritsumei és un estat de pau i de tranquil·litat. Pau al cor, tranquil·litat a la ment. Estar sa, viure bé. No és una il·luminació a l'uso, no? La comprensió absoluta de l'univers, la realització, no, és dormir bé, despertar-se bé, menjar bé, abraçar bé, estimar bé. I té diferents pràctiques. La meditació, uns valors, hi havia poesia, que quasi s'ha perdut, però existeix la poesia, i la part segurament central, més coneguda i més important, és l'utilització de les mans per transmetre ki. Ki és el concepte que li dona sentit al Reiki. El Qi és un concepte original de la Xina, on es pronuncia Qi, Qigong i Reiki. És la mateixa paraula, el mateix kanji, senzillament que s'escriu diferent. Es pronuncia, diferent. Llavors el Qi per ells és la vitalitat, el que fa que les persones estem vives, que els arbres estiguin vius, que la música, que els núvols, que el mar, que aquest moviment, aquesta vida que succeeix a través de tot, ells l'anomenen Qi o Qi. I Rei és com el gran esperit. Per nosaltres seria com l'univers o la divinitat. Llavors, es considera que a través de la imposició de mans, a través del silenci, a través de les agulles a l'acupuntura, a través de la digitopuntura, a través de la respiració, la persona pot gestionar aquesta vitalitat. Quan la vitalitat està bé, és pletòrica, no? Està plena, tot funciona bé. Si t'atropella un camió et mors igualment, però el sistema immunològic funciona millor, la claretat mental funciona millor, el sistema digestiu funciona millor. En general, tot funciona millor. Quan aquest xi, aquesta vitalitat es redueix, tot comença a fallar una mica. La nostra capacitat de ser creatius, de trobar solucions novedoses, la nostra capacitat de veure les coses amb certa perspectiva, de tenir uns pensaments determinats, es redueix. El nostre cos, doncs, també perd força, estem més cansats, el sistema immunològic també perd la capacitat de defensar-te de la mateixa manera. Tot comença a funcionar malament. Es pot veure com una bateria. Quan creua una línia vermella, tot comença a funcionar ja molt malament. I quan arriba al fons, doncs s'ha acabat tot. I el Reiki té una part molt important d'imposició de mans, que és a través d'un estat meditatiu, a través del silenci i a través d'una entrega total a algo més gran que un mateix, amb la imposició de mans es permet que aquest xi torni a recuperar-se. Llavors, el Reiki és una pràctica principalment meditativa, on la persona connecta o reconnecta amb algo més gran que ell mateix, que és el que anomenem rei, i que és el que ha propiciat la meva primera resposta de realment no sé què és. Perquè intentar explicar el que és la divinitat, Déu, l'univers, l'infinit, etc., crec que sol l'art ho ha aconseguit, però no les paraules. Però la meva experiència és que el Reiki és tornar una miqueteta a la nostra essència i a comprendre, encara que sigui de forma una miqueteta sutil, que nosaltres no som un ser que està aïllat de tot, sinó que pertanyem a tot. Als arbres, als núvols, al veí, a la música, a la pintura. Quan comprens això hi ha una apertura, el cor obert, d'aquí va venir tot una miqueteta, hi ha una apertura que fa que la vida et pugui tornar a portar allò que necessites. Per mi el Reiki és un dels camins que t'ajuda a viure, senzillament, però viure en majúscules.